El Museu Valencià de Paper, ubicat a Banyeres, es va inaugurar el 1997. Ara, transcorregut el temps, afronta una nova etapa totalment remodelat. No és només un museu que explica no solament la fabricació de paper, sinó que abasta també la seva utilització, l'escriptura, les tècniques d'elaboració del paper. Explica quins han estat els processos materials que s'han emprat per al llarg del temps per arribar a la producció del paper a Banyeres en especial. El visitant repassa la història del paper, la seva invenció a Xina, la seva difusió per l'Orient fins a arribar a Espanya i posteriorment a Banyeres. També s'han cuidat els colors que il·lustren els plafons. Si s'està parlant de l'aigua o del riu Vinalopó, el color dominant és el blau. S'han posat quantitat de dibuixos i esquemes explicatius que faciliten la comprensió. I els planos s'han presentat en seccions per a que el visitant puga comprendre millor cada procés de fabricació. El visitant pot tocar les matèries primeres que s'han emprat al llarg del temps per a fabricar la pasta de paper. Al Museu Valencià del Paper, amb les noves instal·lacions, s'han incluït gran quantitat de pantalles. En aquestes pantalles podem veure vídeos, però el que és de gran importància, es poden veure modelats en 3D. La realitat virtual forma part ja d'aquest museu. Anem a poder tindre experiències diferents les que podríem tindre en els museus fins a l'actualitat. Una d'aquestes experiències serà poder realitzar un passeig virtual per dintre d'una antiga xumenera d'un molí. Després de la seva remodelació anem a poder veure diferents vídeos que es mostren imatges que fins a l'actualitat pràcticament estaven inèdites o no coneixíem la seva existència. Normalment venim tots els anys a visitar-lo. Aquestes activitats que ha realitzat el museu són molt interessants i ajuden a aprofundir en tots els temes que estiguen relacionats amb l'elaboració del paper. També al museu trobem una maleta didàctica que està composta per una guia, unitats didàctiques i activitats. Al museu també trobem moltes activitats manipulatives on els xiquets puguen tocar. Jo he conegut tot el riu, en una peça de lleu. Les coses, quan s'ensenya un és quan ho xafa moltes voltes, és quan sap on està i com està. L'àuia, clar, és que l'important, perquè jo, estant treballant en el molí pont, ja patia molt perquè no hi havia àuia. De dia, un talló així, i de nit, soltaven l'àuia i feien llum pel molí Lumbria, pel molí Sol i pel molí Pont. I anem a fer un taller de paper artesanal. Aquesta activitat de fer paper a mà es pot concertar en aquestes visites programades que tenim així en el museu. Però nosaltres anem a utilitzar papers de periòdics que ja no es gasten. Agafem la forma així i anem a introduir-la, s'introdueix d'esta forma vertical i n'hi ha que fer un xicotet moviment aixina i aixina per a que s'entrellacen les fibres del paper i es queda un paper fort. S'introdueix aixina, es pega la volta, es fa una lleugera pressió i així tindríem el primer full de paper. Actualment aquest tipus d'activitat es gasta per a usos també artístics. Fixeu-vos, així tenim un poquitiu una mostra de papers diferents, amb tints diferents, amb fibres diferents, molt interessants. En definitiva és una altra forma d'apropar-nos al món del paper, en aquest cas d'una forma més artística. Era penós, en les calderes, plovia i nevava i tenia que entrar a la palla les persones i tenia que carregar les legiadores. Vaig començar als 14 anys treballant, 44 anys. I en Banyeres s'ha fet molt. Treballava molta gent en l'estació, en el paper de fumar. Jo anava 15 anys a peu al Mont Roig, 15, plovent i nevant.
i gent que anava no al Moriroig, anava al Morissans, a Peuet, 8 quilòmetres anar i tornar. M'agradaria que la gent vinguera i que sapiera la fabricació d'entonces d'allò. Ens vam inclinar per a començar el que era la fabricació de cartó ondulat per embalatge, en simple cara. Paper i tot el relacionat amb paper, paper higiènic, paper d'embalatge, sobretot pel comerç. La indústria del paper és una indústria que requereix uns capitals molt grans i la majoria d'empresaris van tindre que tancar perquè no podien actualitzar-se. Alguns d'ells han anat a la manipulació, altres han desaparegut, com és natural. De totes formes, aquest poble és un poble inquiet, la gent es lança, s'arriesga, treballa moltíssim. Jo crec que aquest museu està adquirint un caràcter molt interessant, molt didàctic, per a aquelles persones que no han conegut el que és la fabricació ni manipulació del paper. En Casa Sant Destineu sí que tenien un local gran, quasi com això, per la veritat, i treballaven almenys 5 o 6 xiques. Sí, perquè ha sigut la vida de banyeres de molts anys. Així, en totes les cases que es feien bolses, Nosaltres no teníem el paraur, però hi havia dones que vivien alrededor, que venien i s'emportaven una carretilla, la bala i l'alcohol, i en sa casa ho feien. No sé si n'en feien 3 o 4.000 al dia. Sí, sobre 3.000 es posaven en paquets de 25, i fent com un palmito, 25, hasta 100. I entonces 100 darrere de 100, i es comptaven per la nit, i al moment fent 6 o 600 de bolses al dia. Pensem que la majoria de marques s'inauguren en principis del segle XX, algunes a finals del XIX, i estan molt influenciades per el que era el modernisme i per tota aquesta eclosió de tipografies que va néixer en el segle XIX, i tot això es pot veure en aquestes marques. Després també l'Art Deco, que va vindre un poc després, també va deixar la seva petjada en l'estètica de les marques. Ho podeu veure així en deteniment en el Museu Valencià del Paper, d'ací de Banyeres de Mariola. Per tant, esteu convidats, jo crec que és una ocasió magnífica per a poder veure de prop aquests llibrets que tenen una col·lecció magnífica i per gaudir de tota aquesta informació que teniu al vostre abast. La impremta en Banyeres clàssic va començar Celestino Ferrer, que va començar en impressió, també després crec que feia bolses, però aquesta part de la història no la sé bé. M'abuelo entonces va decidir de comprar-li a ell, muntar-se ell el negoci per al seu compte i s'ho va portar a sa casa, que era en el carrer Major. Que així ha sigut sempre l'ofici més complicat de la impremta, perquè era el que tenia que fer tot això, perquè no tenia que educar de màquina, només fer tots els moldes. Està tot molt modernitzat, però en aquell entonces era res, tot molt manual. Tenia que fer tota la feina del programa més els impresos normals de les empreses d'ací del poble. Entonces era una feina més bé artesana, aunque es diu artes gràfiques, però eren artes. Tots els concursos que s'han fet fins ara, els primers premis dels treballs que s'han fet, estan tots catalogats i tots posats així en el museu. És tot a base d'agulla, sense apretar gens el fil, els papers són delicats. És una cosa que com és paper, però clar, tens que anar molt i relaxa molt. I han passat uns anys de veres molt agradables. I animar a la gent que tant pot participar gent professional com gent amateur o persones majors que poden entretindre's i dedicar-li un temps. A més, molt necessari, ja que estem en el Museu del Paper, el paper ja veuen que hi ha moltes formes de treballar, entonces en vestits i en moda i disseny ha sigut un acert per nosaltres molt gran. Vam tindre l'oportunitat, amb la investigació sobre la història de Villa Rosario, trobar-se el que és la participació d'un arquitecte modernista de primer ordre com és Timoteu Briet al projecte. El Museu Valencià del Paper reobre les seves portes i ens permet a tots els valencians vindre a conèixer una pàgina ben interessant de la nostra història, no sols en quant
tot aquest món meravellós del paper, de la producció de paper, d'allò que ha sigut la tradició de la indústria del paper, sinó també per a conèixer allò que va ser una villa, Villa Rosario, un paisatge i una forma de vida, i després de les famílies de banyeres ací a aquestes comarques.